Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper i píxels. Avui vaig a fer una breu reflexió sobre la meva opinió de llibres en paper contra llibres electrònics. Pel nom del canal d'este booktube podreu deduir que jo utilitzo les dues coses. Jo soc de l'opinió que poden coexistir, que una cosa no farà que l'altra s'elimine. Tampoc no hem deixat d'agranar per tindre aspiradores a casa. Hi haurà una sèrie d'arguments que tots heu sentit, els lectors són més prims, no pesen, no ocupen, podem portar una llibreria completa així dins, és més pràctic per endur-nos el de viatge. Jo solia endur-me una maleta quan me n'anava de viatge amb llibres i havia de seleccionar què podia dur i què no, i en el meu lector puc portar-ho tot. Està clar que no em pesa, no m'ocupa i sempre puc dur-ho tot darrere. Com diuen sempre, una imatge val més que 1000 paraules. Així porte la trilogia completa del Senyor dels Anells i 50 llibres més, i encara me'n cabrien 200 o 300 més. Veieu això? Ara veieu això. Compareu. És que em costa d'alçar perquè pesa i ocupa. Això no és pràctic. Aquesta és una edició que és preciosa, és més un objecte joia per a guardar, però no és pràctic. Això cansa, pesa. En això estem tots d'acord. Però avui vull parlar-vos de 3 aspectes més que generalment no es toquen, que tenen de favorable els lectors de llibres electrònics respecte als llibres en paper. El lector de llibres electrònics és com els amics, és pràctic, sempre està ahí per a quan fa falta, i el llibre en paper seria més la parella, la persona de la que estàs enamorat. És amor contra amistat, és cada cosa té els seus contextos i no són excloents. Sempre que es pot es tria l'amor, però els amics també donen una base a la qual sempre poden recórrer i que està ahí. Per tant, si voleu amor i amistat i tot, tindreu de les dues coses. Si sou dels que una vegada s'enamora deixen els amics de banda, està clar que preferiu el paper. Si sou dels que heu renunciat a les relacions personals i preferiu el vostre cercle d'amistat de tota la vida, sereu més proclius a agafar el lector de llibres electrònics. Avui vull que reflexioneu sobre una sèrie d'aspectes dels quals no s'ha parlat encara del llibre electrònic. A mi m'agrada molt el meu lector de llibres electrònics, jo estic molt contenta amb la compra, sempre que puga preferisc el paper, però per a mi no és excloent, cada cosa té el seu context. Vull que penseu en una sèrie de coses en les quals probablement no haureu reparat sobre els lectors de llibres electrònics i els llibres electrònics. Ara us vaig a parlar no dels llibres electrònics, que és el que hi ha dins, sinó dels lectors de llibres electrònics. Un dels aspectes que no se sol tocar molt és que els lectors de llibres electrònics són més internacionals. Què vull dir en què són més internacionals? Ja sé que tenim a pensar que el que nosaltres tenim i hem vist des que hem nascut és allò que considerem normal o és el que s'ha fet tota la vida, tota la nostra vida, que és curta respecte a la història de la humanitat. Bé, nosaltres, per exemple, ho calibrem tot des del punt de vista occidental, perquè és la cultura en què vivim. L'ordre de lectura occidental és d'esquerra a dreta i de dalt a baix. Però penseu, per exemple, per a un lector oriental. Agafa, per exemple, este volum que tinc així, d'Un món feliç, d'Aldous Huxley. Per a nosaltres, l'ordre de lectura és començar i anem d'esquerra a dreta i de dalt a baix. És el nostre ordre de lectura. I com que és d'esquerra a dreta, obrim cap allà els llibres. Bé, si alguna vegada heu tingut algun manga, heu tingut llibres japonesos a la mà, este és l'ordre de lectura oriental. Ells lligen de dalt a baix, perquè a més tenen els textos per columnes, i ells lligen en sentit contrari. Ells tindríem el llom a la banda contrària nostra i este és l'ordre d'obertura. És com si nosaltres l'obrirem el llibre per darrere. Què passa amb el lector de llibres electrònics? El lector de llibres electrònics funciona tant per al públic occidental com per al públic oriental. Jo ara porto una funda que l'obric cap allà, però perfectament podria acoblar-la a la inversa i obrir-la d'esta manera. Perquè, com veieu, així tenim els botons de pàgina avant, pàgina darrere, que també teniu al costat invers. Per tant, col·loqueu el llom on el col·loqueu, vos resultarà igual de pràctic. I això em porta al segon punt. Els lectors de llibres electrònics són tan aptes per als lectors dretans com per als esquerrosos. Tendim a pensar que escriure en la dreta és el més habitual, però què passa amb la gent que escriu amb la mà esquerra o que llig amb la mà esquerra? A mi no m'importa estar llegint i tocar amb la meva mà dreta, perquè per a un lector esquerrós també té els comandaments en la part contrària. Per tant, això no discrimina dretans d'esquerrosos. És una altra cosa que els llibres en paper no tenen. Els llibres en paper només es poden passar en un sentit, no anem a llegir-los a la inversa perquè no es pot. I està el llom en un costat que potser els lectors esquerrosos estan més còmodes amb els llibres japonesos que s'obrin cap al costat contrari.
I definitivament una cosa que tenen els lectors de llibres electrònics que no tenen els llibres en paper és que donen molta privacitat. Vosaltres direu, a mi no m'importa que la gent veja que estic llegint, a mi tampoc, jo no m'amagui. Però imagineu els casos següents. La setmana passada a Twitter, per exemple, hi hagué una polèmica perquè un escriptor d'una revista dels Estats Units va dir que els adults s'haurien d'avergonyir de llegir literatura infantil i juvenil, cosa que jo no comparteix perquè no només en soc consumidora, sinó que n'escric. Jo trobo que els llibres, sí, està clar que els llibres infantils estan molt acotats, que són per a xiquets, però a mi també m'agrada llegir-los, però trobo que els llibres són per a totes les edats, simplement que a cada edat li farem una lectura distinta i li trobarem coses diferents. No és el mateix llegir un llibre quan en tenim 14 que quan en tenim 40. Però no veig per què. Jo quan era adolescent llegia llibres que estaven considerats per a més major. No veig quin problema n'hi ha en fer-ho a la inversa. Si a algú li fa vergonya veure que està llegint llibres per a jovenets, així ningú no sap que esteu llegint. No voleu que la gent sàpiga que esteu llegint, què sé jo, novel·les eròtiques com 50 ombres de Grey, això vos dona molta privacitat. He descobert a Twitter que n'hi ha un perfil que es dedica a posar què llig la gent pel carrer. Posa, per exemple, Madrid, metro, línia 3, 11 del matí, jove entre 14 i 16 anys. I posa quin llibre està llegint, posa la coberta. Amb un lector de llibres electrònics ningú no sap què esteu llegint. Si esteu d'acord o no esteu d'acord o teniu altres aspectes que voleu comentar sobre els lectors de llibres electrònics front als llibres en paper, m'ho podeu deixar a la secció de comentaris.